Sí, ara mateix com s'han de documentar els propietaris que vulguin renunciar al cobrament de lloguers, ja sigui Sí. d'habitatges, de locals de negoci, si volen renunciar durant els següents mesos? Bueno, això és una potestat que té el propietari del local, perquè és un contracte entre les parts. Si l'arrendatari, que és el que és l'empresari, es fica d'acord amb el propietari del local i li explica els raonaments els quals estem en una època de crisi i això té unes dificultats a nivell d'ingressos o a millor que estan tancats, el lògic és que aquestes coses se parlen entre les dues parts, empresari i arrendatari, i puguin arribar a un acord que sigui beneficiós per als dos. A la qual, per fer això, el que s'ha de fer és un annexe al document contracte de lloguer del local i en cada annexe que es digui les condicions en les que volen pactar. I si diuen, doncs rebaixem o reduïm o aplacem aquest contracte, doncs serà d'acord amb les dues parts. Com una mena de clàusula. S'ha de parlar i després s'ha de fer un annexe en el qual els acords que hagin parlat surtin reflexats en un annexe del contracte. D'acord, sí, és com una clàusula afegida al contracte que ja es té. Amb un contracte tancat que es pot añadir diferents clàusules per millorar les condicions del contracte.